Les actuacions dutes a terme a la Casa de la Cultura de Favarà ja han finalitzat gràcies a la financiació de la Diputació de València amb un cost total de 9.000 euros. Oro Azorín, alcaldessa de Favarà, ens explicarà quines han sigut les actuacions i com ha canviat aquesta Casa de la Cultura. Sí, la veritat és que ha fet un canvi i un canvi per a bé aquest eh, espai era la Casa de la Cultura, però per al que el que mes, el menys ús no, que es feia era, era cultura, s'utilitzava per a moltes coses, però no. Ha fet una transformació en 33 anys o 34 que, que té, molt, molt gran, gràcies a fons propis de, de l'Ajuntament de Favarà i gràcies a ajudes de la Diputació de València. I la veritat és que estem contents, hem convertit un espai que era molt antiquat, un, un espai que ja estava obsolet no? i tenia unes infraestructures que pràcticament doncs no, no en la talla per a fer cultura en un espai molt agradable eh, on estem fent, evidentment, cultura. I, i res, gràcies a la regidoria d'Urbanisme i Isabel Borràs, que és la que ha fet tot el treball i tota la gestió, doncs com podeu veure i com podreu ara eh, revisar, eh, fet s'ha fet, s'ha fet una inversió molt bona i per, a, per a gaudir de, de la cultura. I per a l'altre ús més social, que era per al que estava fent-se aquest espai, pues, també m'he invertit en, una, en un altre espai enorme, que es diu Multiusos Les Diegues, o que es dirà, si no passa res, perquè també la gent puga tindre un altre espai per a ballar, fer festes, fer, fer altre tipus de, d'activitats lúdiques, però el que és pròpiament cultura crec que era este el propòsit i està molt ben aconseguit gràcies al treball de la regidora. Quines són exactament les actuacions que s'han fet i quina ha sigut la financiació? Sí, eh, bona vesprada. Bé, doncs vam començar en 2008 fent la primera eh, de les intervencions, la més ambiciosa, amb un pressupost de eh, 180.000 euros en fons propis i el que es va fer va ser eh, tombar tot eh, el que hi havia així si dins, fa el sostre, paviment, entaulat, i es van arrencar totes les instal·lacions i es va fer tot nou. Eren instal·lacions antigues, obsoletes, es va redistribuir per adequar també al a l'aforament i a la normativa actual d'accessibilitat i de pública concurrència i va ser una intervenció de 180.000 euros amb fons propis, 2018. Després, en gener del 21, vam acabar la segona de les, de les fases. Aquesta obra probablement era la que menys es veia perquè era la màquina d'aire condicionat, el grup electrogen de suport d'instal·lacions elèctriques, una inversió també amb fons propis de 120.000 euros i acabar que és el, el paviment. Tenim feta tota la preinstal·lació de tot el que són les eh, infraestructures d'il·luminació escènica, llum i so, que seria l'última fase que faltaria per, per fer. I ara, en fons de la subvenció donat per la Diputació de València dins del Pla d'Inversions de la Dipu, hem fet eh, un contracte de subministre del que és... Eh, mobiliari, hem equipat el, que és el hall hem habilitat un camerí que no teníem un camerí on es podien canviar els, els quan venien a fer teatre cadires, papereres, espis, en fi un poquet equipament de lo que és mobiliari el necessari per a, per a poder fer un ús digamos de la casa de la cultura Ens resta una última fase per a poder-hi acabar de, de, de ficar-la en ús que seria il·luminació escènica, llum, so i i àudio, diguem, projector. Aquesta fase de moment ho tenim en, en, sol·licitat en una subvenció a la Generalitat per equipament d'arts escèniques i, i anirem pues, fent acabant l'equipament a, a poc a poc, però fins la data portem 320.000 euros d'inversió total. Creguem que és una inversió que era molt necessària. El poble de Favara ja pot gaudir d'aquestes noves instal·lacions de la Casa de la Cultura gràcies a una programació cultural i actes per a tots els públics.